de la gran passió pel futbol formatiu que sempre ell ha tingut. Hi haurà moltes sorpreses, però ara... Ens ha tocat un dia bo, un dia maco. Imaginem que aquí al cel apareix ara un núvol en forma de colometa. I aquest sol que a poc va pujant, surten del sol 4 rajos que són les 4 barres. Això es el logotip de la Fundació Esportiva Grama. Voy a intentar hacer algo sobre lo que me has transmitido y sobre todo que hable de mi pueblo, de Santa Coloma y de la Fundación Esportiva Grama. Y bueno, a los pocos días le presenté una propuesta y le pareció bien y a partir de ahí... Blai Vergara, Antonio Morales decideix ajudar a l'organització del futbol base del Real Club Deportivo Español. Porque se hicieron unos cimientos como los que tenemos hoy aquí. Nos han llevado 400 razones, que son los 400 niños que tenemos aquí delante de nosotros. Que es para que los chicos se diviertan, para que haya integración total, ni religiones, ni dieta de comida, ni color, no. Creo que hay que enseñar desde pequeños que todos tenemos que vivir juntos y todos tenemos que vivir en armonía. Por eso aquí podemos presumir de 22 nacionalidades distintas a las españolas y catalanas, 22, y esto es muy bonito. Por eso... A tots i a totes, saludar especialment al senyor Antonio Morales, als regidors, les regidores, a tots els membres de la Junta Directiva, entrenadors, professionals, voluntaris. També una salutació especial pel conductor de l'acte, el Xavi Andreu. Agraïm-li molt que estigui avui aquí a Santa Coloma amb nosaltres. Anem sentint i ens recorda aquella veu de la TV3 en els partits, per tant és un plaer. I sobretot saludar els 22 equips, els nens, les nenes, que formen part d'aquest projecte, la Fundació La Grama. I ara m'agradaria sobretot fer una referència pel que significa realment un projecte d'aquestes característiques. Avui ens aixecàvem llegint a premsa que havia mort el Nelson Mandela. Una persona molt distant de Santa Coloma, a molts quilòmetres de Santa Coloma, però amb una lluita al llarg de la seva vida per aconseguir dues coses: el compliment dels drets humans i la igualtat d'oportunitats per tothom. I això també a la nostra ciutat de Santa Coloma de Gramenet, amb un projecte esportiu com el que avui presentem, ho estem aconseguint. Treballadora, que no li hem regalat res a ningú a Santa Coloma, que ens hem d'esforçar dia a dia per aconseguir les coses en moments difícils i en moments no tan difícils. Doncs és una gran satisfacció que avui estem aquí celebrant aquest projecte, los grandes equipos. Gracias por volver a Santa Coloma para trabajar activamente desde aquello que sabes hacer perfectamente. Les damos muy agradecidos. Y por parte del Ayuntamiento nada más, saludar a todo el público, familias, padres, madres, abuelos. Adelante, visca Santa Coloma. Moltíssimes gràcies a l'alcaldessa per les seves sentides paraules per aconseguir una fita comuna. Consideren que les colles castelleres són un gran patrimoni, no només perquè ho digui la UNESCO, sinó perquè... Estan carregant 2 pilars de 4. De Sant Adrià, fent colla, fent castell, fer castell, fent ciutat, fer ciutat, fent colla.